Només es podrà circular més de 30 km per hora per la Ronda Sud i la carretera del Masnou. A tota la resta de carrers de Granollers, el límit de velocitat serà de 30 km per hora. És una de les mesures que l'Ajuntament tirarà endavant per afavorir una mobilitat més sostenible i segura, aprofitant l'anomenada nova normalitat. Però aquesta no serà l'única mesura. Per exemple, a partir d'ara, els diumenges es tallarà el trànsit de vehicles al passeig fluvial entre els carrers Joan Camps i la rotonda del carrer Camp de les Moreres. En funció de l'experiència, es podria valorar fer-ho altres dies per facilitar el passeig a peu i en bicicleta gairebé fins al Parc Firal. També es vol habilitar un carril bici al passeig de la Ribera, ocupant un sentit de circulació, com surt a la fotografia, per enllaçar des de la rotonda de Ramon Llull fins al riu. Altres actuacions consisteixen en senyalitzar que els vianants circulin per la dreta, de manera que es faciliti la distància entre peatons. També pacificar alguns carrers a 20 km per hora o prohibir l'estacionament de motos a les voreres. Les actuacions s'han consensuat amb els grups municipals del consistori.